xef. Això és una altra aventura culinària amb mi. I què farem? Doncs un pastís selva negra. Us presentem la nostra nova Thermomix. Nova de trinca. La van portar els Reis. Molt xatxi. I ara buscarem el pastís, és aquest. Bé, per fer el brioix què necessitarem? Doncs 100 grams de farina de reposteria, 40 grams de cacau pur, 2 culleretes de llevat químic com sobre, una cullereta de sucre vainillat, una mica de sal, 4 ous, 150 grams de sucre, 100 grams de mantega a temperatura ambient i aquí posa 40 grams de kirsch, que és un licor de cireres, però no li posarem. Per muntar el pastís, doncs quan tinguem el brioix fet, segons això es necessita més kirsch, que no n'hi posarem, nata muntada, que l'hem anat a comprar al forn de Sant Vicenç, que la fan molt bona, Sant Vicenç de Torelló. Aquí diu que hi posis cireres entre les capes i per decorar. Com que no tenim cireres, perquè no és temporada de cireres, posarem aranyons, vale? Si farem una versió. Després diu que 50 grams de xocolata fondant per ratllar-lo per sobre i que faci de decoració. Comencem, preescalfar el forn, 180 graus. Fet! Següent, el motlle. En aquest cas nosaltres no l'untem perquè com que és desmotllable el que fem és posar-hi un paper sota. 100 grams de farina de reposteria. Molt bé. Això pesa el gram. D'acord. Següent, els 40 grams de cacau. 40 grams, 40, sí. 40? Molt bé. Molt bé. Següent. Ui, la sal. Maria, sisplau. Una sal. Gràcies. De res. Vale. Posem la tapa. Següent. Reservem Em sembla pas que és diferent. la papalló. Nanses aquí. Això ha d'estar posat. Així. 4 ous. Ous de les gallines del nostre tiet. Ben cuidades, molt ben alimentades, amb pinso ecològic. La Maria ha anat a buscar l'altra càmera perquè se'ns ha acabat la bateria i ha acabat de posar els ous i ha aprofitat per posar la mantega i la farina en el moll. Següent, 150 grams de sucre. Va, col·loquem el cubilet col·locat. 5 minuts, 37 graus, velocitat 3 i mig. Destapi el cubilet. Vale. Tornem-ho a posar. Vale, tornem-ho a posar 4 minuts més. Hem d'afegir-hi 100 grams de mantega. Justos! Mira, Afegim-hi la farina amb el cacau. Següent. Tapem. Següent. 4 segons. 4 segons. Fora. I ara toca fer aquella gran cosa. Barrejar suaument amb l'espàtula. Sembla que sigui xot amb llet. I el motlle que ja n'hi ha fet abans, que m'ha explicat. Ben escurat. Vet aquí te'l pot quedat així. Fa goig, no? Què? Oh, que bo cacau. I això per què ho fas?
perquè no quedin bombolles d'aire i llavors quedin forats. Perquè els forats no omplen els buits. Exacte. I si posem aquí a següent, diu que ho hem de posar al forn entre 20 i 25 minuts a 180 graus. I com que ja l'hem preescalfat, doncs som-hi. Al mig. Jo sempre poso el més alt. El més alt, sempre. Si entre 20 i 25 sempre t'assegures que està cuit, no? Sí. Ja està. Com que hem acabat, la tanquem. Hola! Han passat els 25 minuts. Oh, té bona pinta. Molt bé. La seguretat davant de tot. Aquí és el color més real. Bueno, ho hem de deixar aquí, refredar, vale? Aproximadament una hora, o sigui que mentrestant no aprofitarem i tirarem. Ja s'ha refredat el brioix, ja l'hem tret del motlle i ara el que farem serà treure'l d'aquí sobre la reixa i ara el tallarem en 3 parts. Ara anem bé. Ara. Olé! Primera capa. Oh! Veieu? Que bé, no? Que molt bé. Epa! No, no serveix. No talla, no talla. Per tant, l'hem de posar. Doncs ara, el que farem serà agafar la pata giròria i el que hi hem de posar. La nata, en aquest cas els aranyons, si féssiu d'això correcte seríem cireres. El que vaig veure ja com se fica aquí dintre. Ai, la deixa matar! Bé, doncs, primer pas, posar la part de baix al plat un altre cop. I ara el que hem de fer és remollir, ara, hem de remollir el brioix. La recepta diu que s'ha de fer amb el licor aquest de cireres, com ja us hem dit, no ens agrada, per tant ho farem amb llet, o es pot fer amb almíbar de les cireres aquestes de pot per trobar al supermercat, aquestes confitades, doncs amb això. Nosaltres tampoc ens agrada massa l'almíbar, porta, doncs és sucre, bàsicament. I en aquest cas hi posarem llet nostra, de la terra, vale? La nata. La nata. Cap aquí. Això segurament els professionals ho farien d'una altra manera. Però bueno, jo ho faig com puc. Anem col·locant campadets. Ara que fem, hi posem el plat al mig i tornem a fer el mateix procés. Doncs ara hi hem fet la nata, posem els aranyons, així escampats. Carai, tu, Irene! Heu vist? Quin domini, no? Sembla una truita. Ui, mira, és que espectacular. Aquest petit xef. Petit xef, amb tu sola. No em sé què més deia. Ai, no sé. I ara el que farem serà fer una petita decoració. Un cotadet, per exemple. Busques elegància? Busco una cosa una mica coherent. Que bonic. Farem un altre aquí. És una bona idea, això, És xulo. Què us sembla? M'agrada molt. El toc final. Xocolata, el ratllador. Molt bé. Aquí. Cap a la nevera. Fins a l'hora de sopar. Mossega, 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 mossega.